A Via Central estem especialitzats en la configuració de vehicles camper. Com que cada cop més ens esteu demanant vehicles molt específics, en aquest cas us presentem un vehicle de Roadcar. Roadcar és una marca fabricada pel grup Imer, a la fàbrica de Defles, dissenyada per Pocel i Globecar, i en aquest cas li hem fet una configuració que li diem Outdoor, i és una configuració molt específica. És un vehicle que ja ens vindrà amb llum de dialet, ens ve amb antiboires frontals, però el més destacable és que porta protector dels baixos, un protector de tota la zona de motor, i també doble ballesta. Per tant, ballesta reforçada a la part de darrere, que fa que el vehicle sigui més alt i que també tingui un xassis que suporti molt més pes i molt més preparat a l'hora de fer camins i de circular en zones molt més complicades. Aquest vehicle també l'hem equipat amb sensor de llum i de pluja, que vol dir que ja és un sistema automàtic, i ens portarà al volant multifunció. Ara veurem les seves prestacions interiors i, evidentment, un dels fets més destacables és que en un vehicle de 6 metres estarà pensat per 4 persones, tindrem un gran maleter, però sobretot portem el sostre lavable. El sostre lavable és el sostre de SCA, és un sostre que ja coneixem, del que també som instal·ladors, que ens dona una fiabilitat i una garantia molt gran i que en aquest cas ja ens ve instal·lat de la mateixa fàbrica. La Roadcar 600 ens ofereix un espai molt ampli. Tenim en aquest cas el menjador ample amb la taula que es desplega. Per tant, podem fer un menjador per 4 persones, és un vehicle per circular a 4. En el cas del llit, tenim un llit gran que ens fa 1,95 m per 1,50 m, per tant és un llit de grans dimensions, que dormim en la posició a l'ample, i després el llit de dalt, que també és un llit molt gran perquè fa tota la llargada del vehicle. Per accedir al llit de dalt tenim l'escala. L'escala ens permet pujar fins a l'altura, ja que a l'interior tenim 1,90 m i hem de pujar fins a la part superior, i en aquest cas el vehicle ja l'hem equipat en nevera de 90 litres de compressor, amb congelador independent, porta també mosquitera a la porta d'entrada, el sistema Truma Combi de gas, que ens dona l'aigua calenta i la calefacció. Portem els dipòsits de 100 litres d'aigua neta, de 90 litres de les aigües grises, que el tenim en els baixos, i trobem una configuració molt concreta que ens permetrà també fer una gran càrrega a tot el vehicle. I ara veurem com es planteja. Trobem un maleter de grans dimensions que ens permet carregar tot el material esportiu i totes aquelles coses que necessitem per les nostres sortides i per anar de càmping, però a més el vehicle també ens ofereix la possibilitat de desmuntar tota la zona de llits per convertir-ho en un espai de càrrega, si hem d'entrar bicicletes o hem d'entrar algun material que ens requereixi més espai. Per fer-ho és molt senzill perquè és una forma modular, funciona com 2 llits. Per tant, traiem primer els matalassos, els carreguem aquí sobre, i després traiem els somiers, que són en aquest cas 2 somiers. Després, això, per aguantar-ho, ja ens porta unes corretges que directament les portem fins aquí dalt, de tal manera que durant el viatge tot això ens quedi ben anclat i, per tant, no tinguem desplaçaments. Si el que necessitem és un espai més llarg per posar alguna taula de surf, esquís o algun material que per llargada, també podem treure el separador de càrregues. El separador de càrregues el podem també deixar aquí, en aquesta part. I automàticament hem guanyat tot l'espai de passadís del vehicle a lo llarg i que ens permet poder fer càrregues molt més grans i després, quan arribem en el lloc on hem de fer la pràctica esportiva o el que necessitem, descarregar-ho i muntar el llit. També, en el cas de que anem 2 persones, ens permet dormir a la zona de dalt, en el sostre lavable, i no haver de tornar a muntar aquest llit. En aquest cas, podria ser aconsellable deixar tots aquests matalassos a casa o deixar només un matalàs que ens permetria fer com una zona d'estar. Podríem tenir com un petit, diguéssim, estar menjador.
Podeu trobar totes les especificacions i configuracions de la Road Car 600 Outdoor a la nostra pàgina web, a viacentral.cat. També podreu trobar molta informació i característiques tècniques a la web de la marca, de Road Car, i aquest model el podeu visitar a les nostres instal·lacions i el trobareu tant amb la versió de 6 metres com amb la versió de 5 metres 40, la versió reduïda L2, que encara és un vehicle que al ser més petit és una mica més lleuger i ens pot arribar a donar més maniobrabilitat. Per tant, les dues opcions les podeu veure aquí. Moltes gràcies.